Benvinguts, com esteu? Gràcies per compartir el vostre temps amb nosaltres en aquest espai que fem unes converses amb personatges implicades amb el que és la independència de Catalunya i, evidentment, amb el Front Nacional de Catalunya. Avui ens acompanya un membre de les joventuts del Front, que és en Sergi Parramon. Sergi, benvingut, gràcies. Moltíssimes gràcies. Gràcies per estar amb nosaltres. En Sergi Parramon, ell és de Manresa, és estudiant de dret, encara ets estudiant de dret, a punt d'acabar la carrera, tinc entès? Exacte, sí, és tot així. va bé. I a més, des de fa uns quants anys també treballa en el món del comerç a través d'un negoci familiar. Ell ha estat implicat abans en política, si no ho tinc mal entès, pertanyies a un altre moviment juvenil d'un altre partit polític i, evidentment, sempre des de l'àmbit del nacionalisme català, lògicament. D'entrada, ens agradaria conèixer com vas conèixer el Front, és a dir, com vas saber de nosaltres? Bàsicament, jo abans havia estudiat polítiques, per raons vàries no vaig acabar-les, ho vaig conèixer a través de les xarxes socials, sabia que existia, però en aquell moment, com veia que el moviment independentista tirava endavant i que hi havia propostes que fins al moment me les anava creient, doncs vaig optar per seguir la meva militància en un partit que avui considero processista, en el qual m'he sentit bastant enganyat també. I aleshores ha sigut d'ençà del final del desenllaç de l'1 d'octubre que vaig quedar-me orfe, en aquest sentit no hi havia cap partit que em representés, en el sentit de la unilateralitat i també en el sentit del nacionalisme. Crec que els partits processistes han abandonat el nacionalisme més ferm, el nacionalisme que defensa el català com a llengua pròpia de Catalunya, la llengua que s'ha d'implementar, la identitat, etc. Per què creus que ho han abandonat? Hi ha hagut algun motiu, això que deien d'enxamplar la base? Potser aquest és el motiu essencial, és a dir, no, perquè la gent no se senti malament aquest bonisme que ens ha agafat així en sec a tots? Penso que bàsicament és la idea aquesta d'eixamplar la base ha fet que perdem una miqueta el mirall de la nació. Partits com Esquerra Republicana directament ho han declarat que no són partits nacionalistes. És a dir, quan tu ets una nació ocupada, la teva llengua està en constant setge, com és el català, i està als braços, està sota el jou de l'imperialisme espanyol, de l'imperialisme castellà, que és Espanya, doncs, si tu no ets nacionalista, a mans de qui et disposes? És a dir, la independència s'ha de declarar i s'ha de defensar, però quina independència volem fer? Una Catalunya, una república castellano-parlant on el català fos un fòssil enquistat en el passat, o una Catalunya independent, un estat català on el català encara es parli. Per tant, diríssim que el fet que tu deixessis la teva antiga formació per passar-te al Front és un cúmul de circumstàncies, però bàsicament estan totes relacionades amb el que és la nació, amb el que és el patriotisme. Exacte, exacte. Molt bé. Et vas sentir desenganyat una mica per tot el que va passar després de l'1 d'octubre, o més que desenganyat, enganyat? Molt enganyat i sobretot desesperançat, perquè creia que era una oportunitat històrica, una oportunitat que no es podia deixar perdre, perquè havíem arribat a un punt que la gent estava disposada a tot, l'1 d'octubre, i aleshores jo creia que amb els resultats que hi van haver a les mobilitzacions de la gent i del poble, la voluntat que hi havia, doncs creia que els polítics estarien a l'alçada i es sentirien pressionats per fer-ho. Aleshores, quan van fer la declaració anual de la independència, quan la van tornar a fer així a mitges i van marxar a l'exili alguns es van amagar, doncs vaig dir, ens han enganyat. I en aquest punt no només era deixar de sentir les notícies o seguir l'actualitat, sinó que no vaig voler saber res durant un temps, però a través de les xarxes socials, a través del boca-orella, havia sentit que hi havia l'opció del Front Nacional com una opció real de defensar el nacionalisme i de defensar la independència de Catalunya. El Front Nacional proclama i afirma que vol aquesta independència unilateral. Tu creus que és possible? O creus que podem arribar a aconseguir les eines per fer-ho possible? Jo penso que sí. Jo bàsicament considero que l'imperi espanyol ha perdut moltíssimes colònies al llarg de la seva història i cap ha demanat permís a l'estat espanyol. És a dir, la cultura política de Castella no és la negociació, no és el diàleg, i per tant jo penso que la unilateralitat és possible a
través de les institucions i la gent. La gent està més preparada que les institucions, això està clar. I el Front Nacional, per mi, tal com s'està formulant, crec que pot ser un partit que tard o d'hora, espero que més d'hora que tard, pugui tenir una representació i defensi, sigui un mirall de la voluntat d'aquells patriotes que van tenir la voluntat que l'1 d'octubre es declarés la independència de forma unilateral. Però la gent jove, això creus que ho teniu més clar que la gent d'una certa edat? Jo penso pel que estic vivint que sí, perquè fixa't una cosa, Jaume, jo veig molt en les manifestacions, la postsentència, la gent que hi havia al carrer, la gent disposada a prendre riscos, fins i tot físics, era gent jove. I a les manifestacions on es practica una miqueta aquest processisme, aquestes processons més que res, on es porten pancartes de Free Political Prisoners i tot això, doncs sol ser gent d'unes altres generacions, que també hi han de ser el dia que declarem la independència, però crec que la gent jove està més disposada i més informada en aquest sentit per prendre decisions fermes. Estem en una situació crítica pel que fa a la llengua i de retruc a la cultura catalana en general. Considereu els joves, des de la perspectiva dels joves del front, que el bilingüisme és en realitat la mort o representa la mort del català? Sens dubte, jo estic excessivament preocupat, realment preocupat per la situació de la nostra llengua. Mira, per exemple, unes dades que va fer públiques el Front, que deia que el 35% de població de Catalunya és catalanoparlant actualment, quan fa no masses anys, un 99% llarg, un 90 i pico % molt llarg, era catalanoparlant. La immersió lingüística, com hem conegut, ha anat prou bé segons en quines circumstàncies, però no n'hi ha prou amb la immersió lingüística. Només cal anar pel carrer i ciutats de la Catalunya Vella, com si diguéssim, el català s'està perdent. I no és una qüestió pessimista, és ser bàsicament realista, perquè tu només cal veure també les sèries de televisió TV3, com parlaven abans les sèries, no només per la dicció, sinó... No, abans, tampoc fa tants anys. Bueno, abans jo tinc 26 anys, vull dir que no... Exacte, no fa tants anys. Ara mires qualsevol sèrie de TV3, la gent més jove, a part de dir uns barbarismes, estan incorporant uns barbarismes que fins aleshores desconeixia també, doncs la dicció del català està plenament castellanitzada. És a dir, no és que les dades siguin de dalt i baixos amb el català, és que el català està dalt de baixada. Cada any hi ha menys catalanoparlants. I per tant, tu si poses al mateix lloc una llengua com el castellà i una llengua com el català té totes de perdre, perquè les eines que té l'estat espanyol per diluir el català són molt grans. Per tant, d'alguna manera, defensar la llengua és defensar que el català sigui l'única llengua oficial a Catalunya, i a hores d'ara no hi ha cap partit que ho faci excepte el Front. Podem explicar que el Sergi escriu poesia, si no ens sap greu ho expliquem. I tant. Perquè és allò que dèiem que de boig i de poeta tots en tenim una miqueta, i potser en aquest cas... Les dues coses potser les té. Molt bé. M'agrada recalcar això perquè és important, i a vegades no ho sabem bé, que la tradició literària al nostre país es fonamenta, es basa en grans figures que han treballat la poesia. Grans figures literàries del català com van ser Ramon Llull a l'edat mitjana o com ha estat Verdaguer en la Renaixença. I potser també és bo de dir, és bo que ho sàpiguen els que ens estan mirant ara mateix, que els nostres comtes reis van ser, a mesura que anaven conquerint terra i anaven escapçant gent amb l'espasa, doncs a la vegada feien poesia, que semblen coses contradictòries, però en realitat no ho són tant. Com veus tu, com a poeta, com a persona que escriu i que li agrada la poesia, com veus aquest món de la cultura catalana? Què ens manca per fer que aquesta cultura tan nostrada arribi a fora, entenent a nivell universal o a nivell internacional que aquesta cultura és catalana, que té aquest adjectiu, perquè potser hi ha molta gent que no ho sap. Bàsicament, tu has dit, citava Ramon Llull, i Ramon Llull precisament és més estudiat a les universitats forànies que no pas catalanes. I això ho diu tot, autoestima. És colpidor que gent de fora ens hagi de dir que nosaltres som molt bons fent una cosa. I potser va una mica lligat amb
amb aquest caràcter que ens ve donat potser per molts anys de tenir un jove a sobre, d'anar amb el cap cot i tenint gent que ha sobresortit perquè s'ha cregut que el català és una llengua útil, vàlida i bonica i n'ha fet bandera. Aleshores penso que el que s'ha de fer és aquella gent que escriu, recita o vol publicar un llibre en català, doncs ajudar i promocionar aquesta gent des de les institucions. No només donar copets a l'esquena, sinó exportar-les al món com un bé qualsevol que té, com una riquesa que té el país, com un input molt important que es pot exterioritzar i donar-se a conèixer, fer-ne bandera al cap i a la fi. I això que dius, la poesia, al cap i a la fi, no deixa de ser una vocació, també, com la vocació de ser patriota. Són dues coses que, vulguis o no, les fas per romanticisme, al cap i a la fi, que tenen part de bellesa. Sí, però després hi ha l'altra part, que és la de treballar. Exacte. I tu has treballat amb el negoci familiar en el sector del comerç i has viscut o vius encara de primera mà els problemes de tota mena que es troba un petit empresari o un petit emprenedor que vulgui formar una empresa a Catalunya. Quins són els problemes que es trobeu ara mateix? Què és el que ens manca perquè aquest comerç, aquest petit comerç, torni a ser el que sempre havia estat a Catalunya? Sí, mira, a Catalunya diria que el 13% del producte interior brut català ve del comerç i no recordo, més del 15% em sembla que és de contractes laborals estan cenyits al camp del comerç i portem una història d'un comerç molt dinàmic que bàsicament les nostres viles i nostres ciutats en el nucli urbà ha sigut un teixit molt reixit en aquest sentit. I què passa ara? Ens estem trobant que molts ajuntaments o moltes administracions estan donant moltes més facilitats o facilitats per igual a unes grans superfícies, que no pas el petit empresari o comerciant que té la seva pastisseria, la seva carnisseria al nucli urbà. Llavors, per exemple, el cas de la meva ciutat, ens trobem molt que cada dia o cada tants mesos estan tancant comerços de tota la vida, aquest comerç de proximitat, i n'estan obrint al seu torn més superfícies a la perifèria de la ciutat. El que irrita bastant és el fet que tothom s'omple la boca, que es promociona el petit comerç, etc. I tu no ho veus al teu dia a dia, almenys jo. Aleshores, el que ens trobem, en el meu cas a casa, és que no tenim accessos, o sigui, les taxes cada vegada pugen més. O sigui, hi ha un excés de taxes impositives. Exacte, impositives. Però per què? És a dir, especialment el petit comerç? O es pensen que el petit comerç és com el gran comerç? Exacte, jo penso que el sistema impositiu ha de ser just. Els impostos serveixen per regular una petita clivella que no funciona bé en el camp laboral o en el camp del mercat. Però ha de ser justa, no pot ser que un gran monstre, una gran superfície, una gran empresa tingui les mateixes condicions que un petit negoci. Per exemple, en el nostre cas volem començar a obrir una tenda online. Nosaltres no tenim les eines ni el coneixement que té una gran multinacional per fer que això reixeixi, per fer que això triomfi. Aleshores, crec que el petit comerç davant dels nous esdeveniments, de les noves formes de consumir, doncs ha de donar eines als petits emprenedors. I, per exemple, jo crec que és molt important perquè al cap i a la fi el comerç és el final de la cadena de béns i serveis i és on el ciutadà es comunica amb el mercat. I per tant ha de ser proper i hem de salvaguardar el que ha portat tant temps sent una història d'èxit, que és el comerç petit català. Una persona jove ho té fàcil o ho té bastant complicat si vol obrir un negoci? Ho té bastant complicat. Jo recordo que vaig intentar, quan encara era més jove, quan encara era insultantment jove, vaig intentar... M'agradava molt... Insultant-més. No, està bé. Digues. Quan era més jovenet, doncs, m'agradava molt això. Vaig anar un dia a Berlín, vaig veure que hi havia mercats així de roba de segona mà, que es portava molt, i aleshores ho vaig intentar aplicar aquí. Sí que al principi vaig anar a mercats, un centimet anava fent, m'agradava, ho gaudia, però a l'hora de posar-m'hi seriosament em vaig notar despullat, em vaig notar sol. Es requerien molts calés, tràmits molt llargs i molt feixucs, molt costeruts, el camí per arribar a crear-te el petit negoci era farragós i aleshores, com no tens l'experiència, abandones. Cal dir que, esclar, com tu i moltes altres persones,
has estat treballant i estudiant a la vegada, al mateix temps. Hi ha molta gent que pensa que potser no t'has divertit gaire o potser no t'ho has passat tan bé com molta gent pensa per passar-s'ho bé, no? Tu creus que s'ha perdut una mica la cultura de l'esforç en aquest país? Jo trobo que sí, i es parla molt de la crisi de valors entre els joves, però crec que en aquest sentit s'ha perdut molt aquest fet d'estrènyer les cames, d'estrènyer el cinturó personal per aconseguir les teves fites, perquè ho hem tingut bastant. Hi ha una generació que ho ha tingut molt fàcil i ara, en moments d'atzucac o de ballada, veus que a la gent jove li costa. No és per posar-se medalles, el fet de treballar i estudiar t'hi trobes, però el que passa que sí que amb aquest fet tu adquireixes una cuirassa que et serveix per afrontar el dia a dia amb més facilitat i les vicissituds de forma més planera. Recordo molts dies de fer de 9 a 9 de treballar a la botiga en aquest cas i després de 9 a 12 o 2 posar-se a estudiar mentre els teus amics estan fent la cerveseta. I això, si tu pots fer-ho, va bé perquè ara estic aprenent moltes coses que al principi els deia als meus pares, però és que els altres estan a fora passant-s'ho bé, però ara he après a passar-m'ho molt bé, exprimir més aquelles estones que tens tu. I llavors l'esforç és menys esforç gràcies a haver patit una miqueta, però ho he fet de gust, a vegades el patiment ve de gust. No, està bé. Estaria bé que més ens diguessis aquest missatge últim de la gent jove del front. Què voleu la gent jove del front? Què voleu pel país? Què voleu per Catalunya? Bueno, considero... Ja per acabar, ho dic perquè d'aquesta manera acabaríem. Mira, penso una cosa que és el jovent resistent, el jovent ferm, el que al cap i a la fi no ha caigut en aquest puré que se'ns han donat des dels mitjans, fins i tot des d'alguns sectors educatius, de caure en aquest fals monisme, en ser pares i profetes de la moral, i ningú és perfecte ni ningú pot anar donant lliçons de moral, sinó creure en el que tu estimes i en el que tu creus de forma sòlida i no deixar-te emportar per aquesta gran massa de gent. Aleshores, som ferms nacionalistes, creiem que Catalunya ha de mantenir la seva identitat, com sigui, i que la independència sigui una cosa que sigui factible, que no sigui un somni, sinó una realitat absoluta que només es pot fer des de la unilateralitat i des de la fermesa i les conviccions. Molt bé, doncs hem exhaurit ja el nostre temps. Gràcies, Sergi, per ser avui aquí amb nosaltres. Gràcies, t'esperem un altre moment. I nosaltres ens retrobarem ben aviat amb altres personatges, amb altres persones interessants del Front Nacional de Catalunya que ens parlaran d'altres aspectes sobre allò que cal fer ara com ara, si volem, doncs, com bé deia el Sergi, si volem esdevenir una nació, si volem salvaguardar la nostra llengua i volem la reconstrucció final de Catalunya. Gràcies per la vostra atenció. Fins aviat.